situació que, en la que ens trobem ara, no? Que sembla que tot s'estigui com magnificant, no? I sembla que, ostres, que ens posem totes les mans al cap de la situació en la que estem, no? Centenars de persones han perdut la feina o estan en ERTOs aplicats, o fins i tot les persones que estaven en situació irregular treballant, doncs, no han pogut tenir una solució econòmica davant de la pandèmia, no? que ha aparegut, i per tant que els ingressos s'han vist reduït doncs de forma dràstica, i en aquest sentit la situació com està afectant en l'àmbit de l'habitatge, no? Sembla que sigui nova, no? I en realitat venim d'on venim, sinó que venim de la crisi del 2007, en la que ja es va posar com a protagonista a nivell econòmic que l'habitatge com a dret fonamental no estava sent garantit, no només això, sinó que s'estava posant sobre la taula que entenguem que l'habitatge és una mercaderia, no ens val perquè aquest dret es pugui garantir. Ja es va posar sobre la taula en aquell moment, i l'únic que està passant ara és una mica, no? es veu l'exemple magnificat, doncs, a l'engròs, no? I com lo cínic que pot arribar a ser que arribi una pandèmia com el Covid, ens diguin que ens hem de confinar als nostres habitatges, a les nostres llars, quan centenars i centenars de persones ni tan sols tenen una llar com l'entenem nosaltres, no? Quan parlem de llar no només parlem de les quatre parets, sinó parlem del tema de la garantia dels subministraments, parlem de la situació d'un habitatge digne, doncs, amb accessibilitat, no? amb dignitat, amb espais exteriors, amb què tu puguis gaudir i compartir amb les persones amb les que estimes d'una forma agraïda, no? I això ara, doncs, el que ens estem trobant és que s'està multiplicant de forma accentuada i sense parar. Llavors, clar, no sé com dir... Bueno, doncs la situació en la que estem ara no és que ens haguem de posar les mans al cap, sinó el que ens hem de fer és arremangar-nos, no? I mirar una mica en quin moment d'oportunitat estem i veure que... i veure, avaluar què és el que s'ha fet, no? Que segurament, doncs, tu coneixes millor què és el que s'ha fet, què és el que s'està fent, què és el que s'està parlant de com revertim aquesta situació. Sí, de fet, qualsevol persona, per ser persona, hauria de tenir garantit el dret a l'habitatge. Però el que veiem és que hi ha una especulació sense mesura amb el dret a l'habitatge, i que totes les mesures que s'han implementat, doncs, van precisament a protegir fons voltors com podien ser Baures o Blackstone, que estan menjant-se les ciutats a poc a poc. I també hi podem introduir en moltes parts dels països catalans el factor del turisme, i com el turisme fa que molts habitatges es passin gran part de l'any desocupats, i que hi hagi una part molt petita de l'any en el que estan ocupats per turistes i que no puguin ser accessibles per les persones que viuen en aquestes ciutats. De fet, això ens ha portat a que ara mateix estiguem destinant un 42% dels nostres minsos sous a pagar l'habitatge. I també veiem que en els països catalans un 1% d'habitatge públic és absolutament insuficient. Potser podem veure d'altres països, com els Països Baixos o com França, que els percentatges de parc públic d'habitatge són molt més elevats i superen el 15%. Això, doncs, dona molt més marge. Ara mateix la situació per les administracions públiques, tu ho saps bé perquè has estat regidora d'habitatge a l'Ajuntament de Sabadell, i és molt complexa abordar una problemàtica que és tan generalitzada, que és la manca d'accés a un dret fonamental com és el dret a l'habitatge. I estem veient que davant de la incapacitat de les administracions, els únics que estan donant resposta són els moviments socials que lluiten per al dret d'accés a l'habitatge, que a més estan sent perseguits
per lluitar per aquest dret. Feia molt poc, o ahir mateix coneixíem la condemna de 8 mesos a un company de la Padel Bages, el Berni, per precisament lluitar per al dret a l'habitatge i també per allò que acompanya el dret a l'habitatge, que és l'accés als subministraments bàsics, l'accés a serveis, no? que també han d'acompanyar aquest dret a l'habitatge. Sí, de fet és, vull dir, en part és sorprenent, no? Perquè si t'ho pares a pensar és com, bueno, com a poders econòmics o poders polítics, tu en el moment en el que a la crisi del 2018 te n'adones, no? que hi ha tantes i tantes persones que no estan podent accedir a l'habitatge, el que seria de sentit comú és que es posés sobre la taula quines són les mesures que s'han de prendre per revertir aquesta situació. I llavors t'hi pares a pensar i mesures profundes que capgirin, no? I que posin el bé i el dret de l'habitatge per sobre dels interessos privats, ben poques n'hi han hagut. De fet, les úniques que s'han tirat endavant són les que han vingut pressionades, no? Des dels moviments socials. Parlem de la ILP 24-2015, no? Que després es transforma a la 4-2016 i que de forma sistemàtica, evidentment des de l'Estat espanyol, s'han anat posant les traves corresponents perquè les poques mesures que s'estaven tirant endavant per garantir, no? O per vetllar doncs tot el tema de l'habitatge d'emergència no pogués ser possible. En cap moment hem vist que es posés sobre la taula, que ni tan sols es plantegés temes com tan bàsics, no? Com qüestionar doncs, quina ha de ser la legislació entorn al sòl, no? I si ens interessa o ens beneficia i ens fa caminar cap on nosaltres volem que el sòl sigui públic i no estigui a mans privades, perquè de forma constant estan xocant i això és una cosa que no deixarà de passar fins que no es prenguin mesures que vagin al fons de la qüestió. De forma constant està passant que els interessos privats i econòmics, no? I la voluntat de guanyar i guanyar i cada cop guanyar més, doncs, de tot el sector immobiliari i de tot el poder polític que està lligat aquí, per una banda, estigui i, no? I s'alineïn els camins amb l'interès públic, no? Amb l'interès comú, amb la necessitat de les persones que tenim de poder viure en un habitatge de qualitat i amb totes les garanties. Aleshores, sembla que doncs, hi han hagut algunes mostres, no? D'alguns intents, no? Doncs, l'any passat, no? Quan parlaven de, ja fa temps que es parla, el tema de la regulació dels preus del lloguer, no? I hi ha altres països que ja s'està fent. No sé com es va viure al Parlament el tema aquest. Com pot ser que en una situació, és a dir, ja la proposta de regulació del preu del lloguer que ens presenten va lligada a una proposta que es va pactar amb les APIs, amb les agències immobiliàries, i que el que pretenia era mantenir uns preus de mercat a les portes d'una crisi econòmica i social que venia, que és evident que ha accelerat la situació d'emergència sanitària i l'aparició del Covid-19, però que ja es veia que venia. No podem lligar la regulació dels preus del lloguer al preu de mercat, i menys amb un 1% de parc públic d'habitatge, quan la incidència pública sobre el preu dels lloguers al mercat és absolutament nul·la. Jo el que no m'explico és que en una situació d'emergència sanitària, en un moment en què tothom parla de normativa excepcional i que s'han fet coses que mai a la vida s'havien fet normativament, com per exemple acabar amb el principi de risc i ventura de les empreses privades que presten serveis públics. És a dir, les empreses que presten serveis públics i que guanyen diners amb la sanitat, amb l'educació o amb els serveis socials, quan tenen beneficis no els reparteixen. Però ara que tenen pèrdues, perquè ha aparegut una situació d'emergència sanitària de la que ens hauríem de responsabilitzar totes, no només l'administració, perquè això al final a llarg termini són retallades, són ajustos. Doncs en comptes d'intentar aprofitar aquesta situació per poder corresponsabilitzar, per exemple, en l'àmbit de l'habitatge, els grans propietaris, el que es fa és un drenatge brutal de diners públics
cap al sector privat i cap a grans propietaris i grans tenidors. I això ho vam veure molt fàcilment fa una setmana, perquè anunciava el Departament de Territori, anunciava el govern, que ja no donava més ajuts pel lloguer a la gent que no havia cobrat l'ERTE o a la gent que estava en una situació complicada derivada de la situació d'emergència sanitària. Feia un mes que s'havia publicat aquest ajut. Dèiem, escoltin, per què han tallat aquest ajut si hi ha moltíssima gent que el necessita? És que en un mes hem rebut 15.000 sol·licituds. Clar que heu rebut 15.000 sol·licituds, és que la situació és molt greu. El problema és les mesures que estem adoptant, que no veuen que una regulació dels preus del lloguer el que fa és que no s'hagin de donar tantes subvencions als propietaris, a la gent perquè pagui el propietari i que sigui el propietari qui assumeixi en part aquesta responsabilitat, perquè d'aquesta manera la gent tindrà doncs, més diners per poder omplir la nevera, més diners per pagar la llum, l'aigua i el gas. És a dir, si el 42% del teu sou està destinat a pagar un dret fonamental que hauries de tenir cobert per al simple fet de ser persona, doncs aleshores estem parlant de que la situació de precarietat cada vegada és més creixent i això no se sustenta ni se sustentarà. I per tant, cal trobar mesures per poder solucionar aquesta situació i aquestes mesures passen per no entendre l'habitatge com una cosa amb la que mercadejar, com una cosa que... Bueno, amb la que poder fer negoci, però a gran escala. És a dir, estem parlant que de 72 fons voltors, grans fons que estan fent negoci amb l'habitatge, 22 ja tenen presència als països catalans i estan comprant a trossos tot el país, no? I això s'ha de poder impedir. I a més, no només no s'impedeix, sinó que és el contrari. Es fan mesures per posar en safata aquests grans fons voltors que segueixin especulant amb els nostres barris i facin fora les veïnes de casa seva. Com? Doncs, per exemple, amb enginyeries societàries, com per exemple les SOCIMIS, no? Que són com les SICAPs, però per immobles. I d'aquesta manera doncs, no paguen impostos. Això sí, tu quan vas a treballar cada dia i cobres el teu sou, del teu sou estàs donant un dineral per pagar d'impostos. Per què? Perquè els impostos es carreguen sobre les rendes del treball. En canvi, persones que estan fent negoci amb un dret fonamental doncs no tenen cap tipus d'imposició i es lliuren de qualsevol càrrega impositiva i, per tant, no contribueixen en la redistribució de la riquesa. Bé, al final el que sempre m'agrada posar sobre la taula, no, és el tema que està com tan interioritzat, no? Que és aquest dret a la propietat privada, que sembla que sigui sagrat, que sembla que tothom tingui com a un valor, no? Per sobre de la resta de coses, i que en realitat el que fa és que tot giri entorn a que s'ha de vetllar per això, no? i a que aquest dret no es pot tocar. Quan... És diví, no? Sí, no? És un dret diví que no. No, vull dir, hi ha experiències a altres països del món on aquest dret no existeix, no? I penso que hem de caminar. No és que no existeixi, sinó que es posa sobre la taula doncs, que el que ens interessa i el que vetlla perquè tothom tingui accés als serveis bàsics és que no és un dret a la propietat privada, sinó que és un dret a la propietat pública, a la propietat col·lectiva, no? I que és aquest interès públic el que ha de vetllar perquè els serveis bàsics estiguin garantits. Dic això perquè, com tu deies abans, no? És sorprenent que en el moment en el que apareix aquesta pandèmia i s'evidencia que a nivell econòmic tothom comença a empitjorar, perquè ja veníem d'una situació, no, complexa, comença a empitjorar, a veure com s'empitjora la seva situació personal i econòmica, no es prenen mesures com, o sigui, que ipso facto es comencen a regular els preus del lloguer perquè les persones no hagin de destinar tants recursos a això i puguin destinar-los a comprar menjar, per exemple. Ah. Que ipso facto no, des de l'Estat o des de la Generalitat no es comencin a expropiar
doncs tots els habitatges buits que hi ha de fons voltors, d'entitats financeres i de grans tenidors per posar-los a disposició del parc públic tan insuficient que tenim. Com no es suspèn i de forma permanent es prohibeixen tots i cadascun dels desnonaments, no? Per hipoteques, per lloguers i per ocupacions que estan havent-hi setmana rere setmana, perquè sí, vale, ens expliquen que durant aquest temps hi ha hagut aquesta suspensió temporal, però les companyes de la PA i dels sindicats d'habitatge que ja ens podran explicar perfectament, no? Que, com la setmana passada, a partir del dia 4 de juny, es reobren els jutjats i comencen a activar-se tots els desnonaments que no provenen concretament, no? Aquí la trampa de la situació de la Covid-19. O sigui, em sembla indignant que no s'estiguin plantejant mesures com aquestes que van ajudar, no? A que aquest servei es garanteixi. Ah. Sí, l'altre dia parlava, bueno, em trucava una amiga i em deia, escolta, doncs mira, estic ara mateix afectada per un ERTO i no puc pagar el meu llogater i per tant necessito saber si aquest mes puc demanar, doncs, un descompte de la quota del lloguer, si puc demanar que me l'ajornin, i les dues vam anar a buscar el Reial Decret del Govern a veure què deia, no? I vam dir, bueno, doncs segurament sí que tens l'oportunitat de demanar un ajornament del lloguer o una reducció o alguna cosa, perquè alguna cosa hauran fet. Total, que comences a llegir la lletra petita del Reial Decret i comences a desgranar els requisits, no? Primer de tot, que la situació sigui per la situació d'emergència sanitària. Si t'has quedat sense habitatge per una altra cosa, doncs mira, suerte, no? Ah, sort. Dius, bueno, tu compleixes, oi? T'ha afectat un ERTE. Després diu, bueno, la unitat familiar no pot cobrar més de dues vegades el salari no sé què, no sé quantos. Bueno, doncs anem a mirar a veure quan és això. 520 euros multiplicat per dos. Dius, bueno, 1.200, 1.300 euros. Dius, vale, tu cobres menys. No, sí, jo cobro 1.000 euros. Ah, però és que tinc una companya de pis. Dic, ah, si tens una companya de pis, què cobra la companya de pis? Diu, no, és que treballa en una feina i cobra, doncs, 400 euros al mes. Doncs ja està. Ja s'ho para. Oblida't. I diu, és que el propietari no... Un gran propietari que té diversos edificis a la ciutat de Barcelona. No ens pensem que era un petit propietari que li va omplir la nevera de la renta del seu lloguer, sinó que era una persona que no m'atén, que no em vol agafar el telèfon, que la immobiliària em diu que no vol saber-se'n res i, per tant, jo ara mateix no sé com pagar el lloguer. I, per tant, ara mateix, què està fent el govern? Què està fent el govern de la Generalitat? Què està fent el govern de l'Estat davant d'aquesta situació? Res. Què estan fent les persones que s'estan organitzant? Què estan fent els sindicats de barri? Doncs moltíssima feina. Des de les xarxes comunitàries en les que participen de forma activa, estar pendents de les veïnes, fer companyia a la gent gran que està sola i que està en un habitatge que no està en les condicions adequades, preparar, doncs, menjars comunitaris perquè tothom pugui estar en comunitat, se senti acompanyat i a més pugui tenir garantit un àpat. Un laboratori de sindicalisme i de cooperació veïnal increïble davant d'aquesta situació. I és per aquí per on hem de poder seguir treballant, perquè ha sigut només així, només amb aquesta pressió, que hem aconseguit doncs, alguna cosa. Encara i així, jo encara recordo alguns dient si se puede, no? I ara, ¿por qué no se puede? No? Sí, de fet, lligant una mica amb el que deies, no? Les úniques que han plantejat una alternativa real de forma pràctica doncs ha sigut les accions que han acabat derivant en recuperar els habitatges que estaven en mans d'entitats financeres. Vull dir, des de les administracions, no? I els equips jurídics no deixen de dir-nos que no es pot expropiar, que no és possible, que la llei estatal no ens ho permet. Bueno, doncs la PA ha expropiat no sé quants habitatges que estan en contractes de lloguer regularitzats donant resposta a centenars de famílies que l'administració no s'ha pogut donar resposta. I continuem, no? Amb la dinàmica de que
des de la pròpia administració segueixi criminalitzant l'ocupació quan ha sigut l'única que ha donat una resposta real a les persones que estaven sent expulsades de casa seva amb la connivència, evidentment, de les administracions i dels poders judicials. Per tant, per mi el que hem de caminar, no? I hem d'anar és cap a, o sigui, no com a cap a posar pedaços, no? I posar mesures concretes, doncs, com els ajuts aquests de la Generalitat, que sí que també, no? I que en el moment de l'emergència en la que estem són super necessaris i és una vergonya que els hagin tallat perquè han tingut una allau i no sé què esperaven. Però vull dir, el que s'ha de plantejar és anar molt més enllà, perquè si no mai sortirem d'aquesta situació. Si no plantegem qüestions com aconseguim generar una banca pública que des de les administracions públiques no estiguem depenent de forma sistemàtica dels fons voltors i de les entitats financeres privades, no hi ha camí a recórrer, no? Si no existeix aquesta banca pública. Si no es plantegen coses com que tot el sector immobiliari estigui municipalitzat, perquè ens entenguem, no? Mm-hmm. No estigui al lliure mercat, sí, sí, amb les seves normes i el que això suposa, tampoc podem parlar de que a les persones se'ns estigui garantint l'accés a l'habitatge d'una forma que velli l'interès públic. Si no parlem de que el sòl no pot estar en mans privades, sinó que el sòl ha de ser públic, passi el que passi, perquè l'administració pública pugui garantir aquest dret a l'habitatge. Si no parlem de totes aquestes coses, se'n fa molt difícil, no? de veure o de plantejar com revertim aquesta situació. I el que tu deies, doncs les úniques que han plantejat això i que estan plantejant com caminem cap aquí són els moviments socials i tota la xarxa de moviment per l'habitatge existent i les mesures que van sortir del Congrés d'Habitatge, mm-hmm, doncs ara fa un any. De totes maneres, ara mateix, el fet que tinguem una economia depenent de tres sectors tan volàtils i tan precaritzants com són el turisme, el sector de la construcció i l'automoció, no? La Nissan ens ho ha ensenyat molt bé, això, el que ha passat últimament. És a dir, el tenir una economia depenent d'aquests tres sectors fa que el sector del turisme i el sector de la construcció marquin molt el model de societat en el que vivim. Potser si tinguéssim un model d'economia que perseguís un teixit productiu més pensant en els interessos de la comunitat que no en la consecució del màxim benefici a costa d'aquests sectors, doncs ara mateix no estaríem pensant tota l'estona en protegir aquests sectors perquè donen treballs precaris a la majoria de la gent. Si aconseguíssim que la majoria de la gent no depenés de treballs precaris que surten d'aquests tres sectors, de la construcció, de l'automoció i del turisme, doncs possiblement ara mateix no estaríem tan cohibits a l'hora d'agafar els pisos turístics que estan buits per poder doncs donar sortida a les necessitats de cobrir el dret a l'habitatge de les persones. És a dir, com pot ser que tinguem ciutats fantasma? Com pot ser que arribis a Mallorca i et trobis ciutats que estan desocupades en un 70%? Com pot ser que el País Valencià hagi pujat els preus del lloguer d'aquesta manera? Quines són les necessitats? Les necessitats són acollir un sector turístic que és temporal i que depèn cada vegada més de determinades empreses que es dediquen a aquest sector a costa de precaritzar a la majoria de gent que viu en espais que estan explotats per aquest model turístic? Bé, jo crec que ens hem de fer diverses preguntes i que hem de pensar quina societat volem construir i avançar en aquest sentit, però sembla que hi ha poders, doncs, que tenen molta capacitat d'influència, que fa molta por enfrontar-se a ells i que, per tant, ha de passar per davant determinats interessos mercantils a la cobertura dels drets de la gent. Això quant de temps es pot sostenir? Quant de temps s'aguantarà? Doncs no ho sé, però possiblement quan més ens organitzem, quants més siguem i
segurament d'aquí al setembre o octubre d'aquest mateix any, quan comenci a veure's quines conseqüències té haver agafat un munt de diners públics per rescatar el sector privat, doncs començarem a veure unes conseqüències molt greus. És que ha pujat el preu del lloguer en 10 anys un 23%. Vull dir, és que això és absolutament insostenible. El que no pot ser és que jo ara vaig i entro a qualsevol portal immobiliari a la meva ciutat i el pis més barat que trobo té 38 metres quadrats en el barri més allunyat de tots, és superpetit, és un baix amb una finestra que dona al carrer, si és que això se li pot dir finestra, i ja et costa 500 euros al mes. És insostenible. No podem seguir així. En el moment actual penso que és un moment d'oportunitat. Vull dir, la situació a la que ens estan abocant és una situació en la que cada vegada hi ha més persones, no?, que ens estem adonant, no?, que s'adonen que el model no funciona, que és insostenible i que no es pot continuar concebent l'habitatge com un bé de lliure mercat. Per tant, penso que s'ha d'aprofitar aquest moment d'oportunitat, que s'ha d'aprofitar tot el bagatge que hi ha entorn la lluita pel dret a l'habitatge i per la defensa d'aquest servei que hauria de ser públic i no retrocedir ni un pas. Vull dir, s'han aconseguit moltíssimes coses, les coses que s'han aconseguit continuen sent pedaços i continuen sent engrunes, no?, pel que la nostra vida necessita, i per tant és importantíssim, no?, que totes aquestes persones que en aquest moment d'oportunitat estan patint en la seva pròpia pell el que és el capitalisme, no?, més cru, doncs vegin llum, no?, a l'entorn, a les seves xarxes del voltant, als seus espais més propers, als moviments en l'àmbit de l'habitatge, vegin com un exemple, com una referència, i per tant sumem cada vegada més persones aquí i siguem capaços i tinguem la suficient força com per poder pressionar a qui cal que collar i a qui cal doncs exigir que es prenguin les mesures que s'han de prendre. Sí, en definitiva, jo li diria a tothom que té algun problema per pagar el lloguer, que té problemes per accedir a un habitatge, que no ho visqui sol o sola, que baixi al seu barri, que busqui a veure qui està organitzat a la seva ciutat, al seu poble, que intenti enxarxar-se i que, sobretot, deixem de responsabilitzar-nos, no? Aquesta cultura de la responsabilització, de és que has viscut per sobre les teves possibilitats, és que te n'has anat a viure allà on no podies, tenint en compte la teva capacitat econòmica. La responsabilitat no és nostra. La responsabilitat és d'un sistema que ha decidit que l'habitatge, doncs, el tractarà com la compra i venda de qualsevol altre producte que pugui ser de luxe, com si ens estiguéssim comprant un Mercedes, que estem parlant d'un habitatge, que estem parlant d'allà on vivim, allà on hem de desenvolupar la nostra vida. I a més, hem de tenir en compte moltes situacions particulars. Per exemple, què significa per un infant, per al seu desenvolupament integral com a infant, no fer-ho en un habitatge doncs, digne, que li hauria de correspondre a qualsevol persona, per el fet de ser persona, repeteixo. O, per exemple, una xarxa d'habitatge que cobreixi les necessitats de les dones víctimes de violència de gènere. És a dir, no només pateixes l'opressió patriarcal, sinó que, a més, no veus que no pots cobrir-te un dret tan essencial com és el dret a l'habitatge. I, per exemple, habitatges adaptats, persones discapacitades que no poden accedir a un habitatge amb tots els condicionants necessaris per poder desenvolupar una vida digna que valgui la pena ser viscuda. O qualsevol persona que ha hagut de fer un procés de migració per motius socioeconòmics, que a més,
es troba amb una... Ens trobem tots, no?, amb una burocràcia absoluta, amb avals, amb garanties, no?, que et demanen de tot per poder accedir a un habitatge. És que si no tens un contracte fix, si no cobres més de tant, si no tens un aval, no pots accedir al dret a l'habitatge. Llavors, què faig? Dormo al carrer? Agafo la tenda de campanya i me'n vaig al hall del Parlament? És a dir, en algun lloc hauré de viure, hauré de tenir un sostre, i això ho hem d'entendre que hem de buscar sortides. I per tant, les sortides han de ser col·lectives. Jo cridaria a tothom a organitzar-se, a no viure mai sol o sola aquesta situació, a desresponsabilitzar-se i a assumir que això és una lluita col·lectiva i que segur que en algun moment, si ens ajuntem totes i som capaces de veure que aquest model no funciona i que l'hem de revertir, guanyarem, perquè ja s'han guanyat moltes batalles i més batalles que guanyarem.